Sota el títol de Car de Jocs, els membres del Cardot van organitzar durant tot dissabte jocs de taula a la fusteria. Es tractava d'un dia per la diversió, però alhora per pensar, ja que tots els jocs eren d'estratègia. 12 hores i una desena de jocs. Així es podria resumir les primeres jornades de jocs de taula. Carcassonne, Alhambra, Risk, Colones de Catan o Winds of War són alguns dels jocs que es podien trobar al casal de joves La Fusteria des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit. 12 hores ininterrompudes de jocs que van servir per divertir els cardedeuencs en un dia força calorós. Des de fa temps la nostra entitat s'ha dedicat a promocionar els jocs de taula i a fer ludoteques. Antigament n'havíem fet però no havien funcionat. I bueno, a base de que ara, en aquests moments, estan traient jocs de taula molt dinàmics, fàcils de jugar, familiars, i que creiem que pot engrescar una mica a la gent jove un altre cop a jugar a aquests jocs, doncs hem volgut fer, organitzar aquestes jornades perquè la gent jove pugui venir aquí i conèixer aquest tipus de jocs i poder-los engrescar. Durant tot el dia van passar més d'un centenar de persones que van utilitzar les millors tàctiques per a guanyar els seus contrincants. Tot i això, en molts dels jocs, la sort també hi tenia un paper important. Bueno, estem jugant a un joc bàsic, que és el Carcassonne, i bueno, es tracta d'agafar peces de la bossa, sense veure-les, i intentar muntar com un tablero de joc, i muntar, no sé, amb els camins, les catedrals i ciutadeles que hi ha aquí, pues intentar fer punts, el màxim de punts possibles per guanyar. El meu amic Joan i jo estem jugant al Risk i es tracta de conquerir el món. I com ho heu de fer? Com heu de conquerir el món? Amb daus i ninotets. Explica'm el funcionament del joc. Agafes, tu, per exemple, ara el Joan està duent a cap una invasió. Ell té aquests dos soldats i l'enemic té un cavall que equival a 5 soldats aquests i un altre, en total 6 contra 2. Ell llença dos daus i jo, que faig de defensor, llenço els altres dos. El Joan llença, jo llenço i els daus queden així. Com ell treu un resultat més alt, jo perdo una tropa. I aquí queden empat. En cas d'empat sempre guanya el defensor i ell perd una tropa. I així s'aniria tirant fins que un dels dos exèrcits queda exterminat. La primera jornada de jocs de taula organitzada pels membres de l'associació El Cardot va ser un èxit. Malauradament, la irrupció dels ordinadors i les videocònsoles han escombrat aquests jocs. Per tant, els amants d'aquest entreteniment hauran d'esperar una nova edició dels Car de Jocs per a gaudir dels jocs de taula. Tot i això, dissabte va quedar demostrat que els jocs en grups i estratègics són una bona manera per divertir-se.